Hola a tots, soc la Lídia. Avui farem la nostra sessió en aquestes meravelloses vistes i serà una sessió bastant ràpida, bastant del matí quan et lleves per començar-te a posar en marxa. Som-hi? Començarem al principi de l'esterilla, posarem els peus a la terra i anirem posant dit a dit. Ens anirem connectant amb aquesta mare terra, ens connectem. Anem notant les nostres cames fortes, anem allargant l'esquena i abaixant les espatlles. Portem la coroneta cap al cel, com si ens estiréssim, ens allarguem i agafem aire aquí. Agafant aire, portem els braços en amunt, ens allarguem. I al deixar anar, portem les dues mans davant del pit. Tornem a fer una inspiració profunda. I tanquem un segon els ulls. Anem a observar els nostres peus a la terra. Notem la connexió amb aquesta terra. Anem a observar la nostra coroneta al cel. I notem la connexió al cel. Notem una energia de la terra que puja, una energia del cel que baixa i es troba al mig del nostre cos. Ens omplim d'aquesta energia. Observa la respiració, ompla't d'ella. Nota la connexió del cel i la terra al teu cos. Fas una última inspiració ben profunda. Agafes aire pel nas i quan deixes anar el treus per la boca amb un sospir. I a poc obrim els ulls. Deixem els braços relaxats i movem el cap. Farem un cercle cap a un costat i un cercle cap a l'altre costat. Ben relaxades les espatlles, ben tranquil el cos. I tornem a mirar endavant. Farem un parell de cercles amb les espatlles endarrere. Una. I dues. Obrim una mica els peus, agafant aire pugem els braços. Al deixar anar baixem a poc. Intentem posar les mans a la terra. Si no arriben a la terra, agafem un bloc. Agafes el bloc i te'l col·loques entremig de les mans, com tu et vagi més bé. I pensa que tens una posició, dues posicions. Ves a deixar-te anar aquí. Ves a notar que els talons estan en línia amb les teves cuixes, que no estàs endarrere, sinó que més aviat estàs endavant. I vas col·locant les teves mans a la terra, vas intentant deixar que caigui el teu cap. I ves a mirar entremig de les teves cames. Observa l'estirament a les cames i a poc puges en amunt. Agafes aire, un altre cop amunt els braços. Al deixar anar baixes. Les mans a la terra, notant aquesta sensació taló a darrere amb el gluti. Mires entremig de les teves cames. Respires aquí. I a poc vas movent un peu i l'altre, flexiones un, estires l'altre. Vas notant les sensacions, ves notant com es va obrint, com les cames es van estirant. Respira. A poc portes les mans ben a prop del teu cos i vas a fer un pas endarrere amb un peu, amb l'altre. I ens quedarem a la planxa per 6, 5. Nota l'abdomen en dintre. Nota que els canells estan en línia amb les teves espatlles. 4, 3, 2, i 1. I puges en amunt el gluti. I anem a fer un Adho Mukha, un triangle. Ves a allargar al màxim. Les mans és com si volguessin relliscar i anar endavant. I els talons volen arribar a la terra. Aquesta és la sensació. No cal que passi, però nota la sensació. Allarga la teva esquena. Respira. 6, 5. Ves entrant a la postura. 4, 3, 2, i 1. A poc tornes a la planxa, on tenies les mans i fiques els colzes. T'agafes les dues mans i et quedes aquí. 6. És una planxa amb els colzes a terra. 5. Nota l'abdomen en dintre,
Nota l'esquena recta, 3, 2 i 1. I tornes al triangle, però aquesta vegada amb els colzes a terra. Hauràs de caminar una mica els peus i anar allargant l'esquena un altre cop. La sensació igual. Els colzes volen relliscar l'esterilla, els talons volen arribar a la terra per 6, 5, 4, ves pujant el gluti, 3, 2 i 1. A poc tornes a la planxa amb els colzes a terra i d'aquí baixes els genolls i vas baixant a la terra. Col·loques les mans en línia amb les teves espatlles, agafes aire i puges a la cobra. Et quedes a la cobra 6. Vigila les espatlles, que no et quedin en l'aire, 4. Endarrere els colzes, 3. Apreta el gluti ben fort, 2. I 1, i baixa suau. Les portes una mica més endarrere, anem a fer el gos que mira cap amunt. Col·loca bé les mans, colzes endarrere, com si te'ls estiressin, espatlles endarrere i vas pujant. Et quedes a dalt, apretant el gluti fort, pujant la coroneta al cel, 5. Respira, 4. Abdomen endintre, 3. 2. 1. Genolls a terra. Vas cap a 4 recolzaments. Agafant aire, obres el pit endavant. La sensació és més d'obertura davant. Agafes aire. El deixant alt tenques i deixes que el cap caigui. Portes l'abdomen endintre. Agafes aire, obres endavant. Deixes anar ben bé al contrari. La sensació és el nostre pit. Obre el pit agafant aire. I deixa anar i fes completament el contrari. Nota les sensacions a les espatlles, als omoplats de darrere. Bé, disfruta el moviment. A l'últim et quedes. Poses els dits dels peus a terra i t'allargues cap al triangle, t'estires bé. Mires entremig de les teves cames, deixant el cap ben relaxat. Agafarem aire i estirarem la cama dreta en amunt. I al deixar anar portarem el peu entremig de les mans. Col·loca bé el peu, allarga l'esquena a la posició del corredor. La cama ben endarrere, nota-la que està allargada, que el taló vol anar endarrere, empeny endarrere. Agafarem aire aquí 6. Nota la sensació com si el teu abdomen volgués sortir de la cuixa. 4. 3. No cal que estiguis ben bé amb les mans ben col·locades, pots estar només amb els dits. 2. I 1. Genoll a terra darrere. Deixarem la mà esquerra al terra i deixarem que el genoll caigui cap al costat i obrirem amunt el braç. 6. Estirem l'aire. 4. Deixa la cama que caigui. 2. 1. I tornes al mig. Col·loques les dues mans i anirem a pujar un segon guerrer. Col·loca el peu a darrere, el peu de davant apunta endavant, flexiona davant, estira darrere. Allarga els braços al segon guerrer i et quedes aquí. 6. Abaixant les espatlles. 4. Abdomen endintre. Ves a portar l'os de la cua cap al terra. 3. 2. I 1. Agafes aire, t'estires, el deixant a base darrere. Portes la mà esquerra a la cama de darrere, la mà dreta s'allarga i et queda 6. Estira't i respira. 5. 4. Allarga't. 3. Apreta l'abdomen. 2. 1. Agafem aire. Segon guerrer. El deixem anar a la terra. Tornem el peu endarrere. Ens quedarem a la planxa. I des de la planxa portarem el peu dret al costat de la mà dreta. 1. Endarrere. 2. Endarrere. 3. Endarrere. Tornem cap al triangle. Ens allarguem bé. Estirem, mirem entremig de les cames. Anem cap a la planxa. Baixarem amb els genolls. Pit, abdomen cap al terra. Agafant aire, pujarem a la cobra. I al deixar anar tornarem al triangle. Notant l'estirament, notant la connexió del nostre cos a la terra. Notant connexió terra amb el cel.
Agafem aire, pugem la cama esquerra, allarguem. El deixem anar, portem aquest peu entremig de les mans. Ens quedem a la posició del corredor, el taló va endarrere, ens allarguem aquí 6. Intenta anar marxant d'aquesta cuixa. 3, 2, s'allargant bé, i 1. Genoll de darrere terra, la mà dreta al costat, deixes que el genoll caigui al costat i vas allargant el braç cap al cel i et quedes aquí 6, 5, ves deixant que la cama vagi caient, 4, ves estirant 3, no t'apoyis a davant, amunt 2, i 1, tornes a poc. Anirem a pujar un segon guerrer, vas col·locant el peu de darrere, el peu de davant, cap al segon guerrer. Allarga els braços i estira't. I ens quedarem aquí per 6, ves afluixant espatlles, 5, abdomen endintre, una mica de retroversió, 4, 3, 2, i 1, allarga la mà dreta endarrere, en amunt, 6, estira't ben fort, 5, 4, 3, allarga una mica més, 2, i 1, tornes al segon guerrer, agafes aire. El deixa anar, tornem a la terra. El peu esquerre se'n va endarrere, agafes aire aquí, i el deixa anar a l'esquerra se'n va al costat. 1, agafem aire. 2, agafem aire. 3, endarrere, cap al triangle. Allarga l'esquena, allarga les cames, flexionem una, estirem l'altra. Estira't, respira. Mira entremig de les mans i vas caminant. Passos petits, fins a arribar davant de tot. Ens agafem a darrere de les cames, intentem apropar-hi el cos i ens quedem aquí 4. Ves apretant amb l'abdomen endintre per anar baixant 3, 2, i 1. A poc anem pujant. Amb l'esquena rodoneta, braços penjats. Un cop a davant agafes aire, el deixa anar les mans davant del pit. Ajunta bé els peus. Agafant aire anirem a la cadira, rosenant els dits per la terra, ens allarguem i ens hi assentem. Ens quedem aquí 4, 3, 2, s'allarga't bé, i 1 i vas baixant. 3, 2, 1 i puges. 3, 2, 1, baixes. 3, 2, 1, 3, 2, 1, última vegada, 3, 2, 1, i et quedes a baix. T'abraces els genolls cap al pit, intentes buscar equilibri. I respires. Allargues les cames davant teu, t'agafes per sota, agafes aire. Respires. Allarguem els dits. Els portem endavant. Agafem aire. Al mig el deixem anar cap a un costat. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Tornem al mig, agafem aire i el deixem anar baixant. Les cames, ens estirem. Elevem la cama dreta a dalt, agafem aire, estirem els dits cap al cel i el deixem anar la baixem. I pugem 1, 2 i 3. Ens quedem a dalt. Posem el peu en flex, intentem estirar la cama cap a tu. 4, 3. Si t'arribes als dits el pots agafar el dit gros. 2, 1. Genoll al pit i el peu a terra. Estirem la d'esquerra. Punta cap al cel. Agafem aire i deixem anar. 1, 2, 3, et quedes a dalt. Intentes portar la cama cap a tu amb el peu en flex.
5, 4, agafa't el dit gros si arribes, 3, 2 i 1, genoll al pit i deixes el peu a terra. Vas obrir les cames, amb els 2 peus es tocaran i els genolls cauen al costat. El portes els braços endarrere, ens quedarem aquí, relaxant l'esquena, relaxant abdomen. Deixa't anar, nota la terra. Relaxa't uns segons. Respira suau i profund. A poc vas portant la cama dreta a sobre de l'esquerra, el braç dret que s'estiri al costat, el braç esquerre cap a l'altra banda, els braços en creu, mires al sentit contrari de les cames, relaxes un moment en aquesta petita torsió i canvies a l'altra banda, gires el sentit, a poc torna. Ens assentarem. Tenim amics a l'esterilla. Te sentes bé. Poses bé els isquions a la terra, les mans a sobre de les cuixes, tanques els ulls. Inspiració profunda. Intentes calmar la teva ment. Relaxar el teu cos. Vas sentint els sons d'allà on estiguis. Et concentres en aquests sons i vas afluixant el teu cos. I repeteixes una frase, una afirmació positiva, algo positiu per tu, algo que et digui alguna cosa. Jo sóc capaç, jo sóc una persona d'amor, allà on vaig la gent m'estima, alguna frase que et ressoni. Te la repeteixes i la respires. Fem una última inspiració profunda. Tornem a agafar aire, pugem els braços. Deixar anar les 2 mans davant del pit. I estem llestos per començar el dia o per tenir una tarda superagradable. Espero que avui hagis estat bé enmig de tota aquesta natura, aquesta tranquil·litat. I ens veiem a la pròxima.